Hola, nens i nenes! Avui el conte que tinc preparat per vosaltres es diu Els bons amics. I diu així: vet aquí que hi havia una vegada un conillet que estava mig mort de fred. L'hivern durava molt i feia tant de fred que ja no li quedava menjar a dins el rebost per poder menjar durant aquests dies. Havia nevat molt i el conillet es va despertar i va sortir a fora del cau per buscar alguna cosa per menjar. I buscant, va trobar dues pastanagues. Una se la va menjar, nyam! I l'altra va pensar: ja estic tip, què faré jo amb aquesta pastanaga? Ah, sí, li portaré al meu amic el cavallet. La va agafar i se la va endur fins a casa del cavallet. Allà va picar a la porta, però no contestava ningú. Ai, aquest cavallet no hi és, que és estrany. Bé, li deixaré la pastanaga aquí a la porta i me n'aniré. Segur que quan torni estarà molt content quan vegi aquesta pastanaga. I el conillet, saltant, se'n va tornar cap a casa seva. El cavall havia sortit perquè tenia molta gana i havia anat a veure si trobava alguna cosa per menjar. Així que el veiem que està buscant i havia trobat una miqueta d'herba. Se l'havia menjat tota i amb la panxa ben plena havia tornat cap a casa seva. Oh! Quan va tornar a casa seva va veure la pastanaga. Oh! Una pastanaga! Qui me la deu haver portat, aquesta pastanaga? Segur que ha sigut el conillet, que és el meu amiguet. Però és que ara ja no tinc gana. Saps què? Li portaré aquesta pastanaga al bé, pobret, que deu tenir molt de fred i segur que no ha pogut anar a buscar res per menjar. Així que va agafar la pastanaga i se'n va anar fins a casa del bé. Va anar a casa del bé, va picar a la porta i no va sortir ningú. Que és estrany, el bé no hi és. Bé, li deixaré aquí a la porta i segur que quan torna tindrà una bona sorpresa. I el cavallet se'n va anar. Al cap d'una estoneta, sabeu on era el bé? Doncs el bé també estava buscant menjar. Estava buscant menjar pel bosc i n'havia trobat. El bé havia trobat una mata ben verda i ben fresca d'herba i també havia trobat una miqueta de fulles d'un arbre i s'ho havia menjat tot. I estava amb la panxa ben plena, així que quan va tornar cap a casa seva... Oh! Una pastanaga! Qui me la deu haver deixat, aquesta pastanaga, va pensar el xai. Ah, potser ha sigut el cavallet, que és el meu amiguet. Però és que ja no tinc gana. Acabo de menjar. Ah, ja sé! Li portaré al meu amic el ren, que segur que pobret no ha pogut anar a buscar res per menjar i té molta gana. Va agafar la pastanaga i se'n va anar a casa del ren. I xino-xano, va arribar a casa del ren i va picar a la porta. Però no contestava ningú. Oh, és estrany, no hi ha ningú. Bé, li deixaré aquí la pastanaga a la porta i segur que quan torni se la trobarà i tindrà una sorpresa molt gran. Vinga, adéu! I se'n va anar. Al cap d'una estoneta, sabeu on estava el ren? Estava buscant menjar també, però no en trobava, pobret. Mira que voltava, pobre ren. Però al final va trobar una mica d'herba fresca i se la va menjar. Que bona aquesta herba! I se la va menjar tota, i quan va estar ben tip, va tornar cap a casa seva. Oh! I quan va tornar a casa seva, a la porta, va veure una pastanaga. Oh! Va dir el ren: i qui me la deu haver portat, aquesta pastanaga? Ah, ja ho sé! Deu haver sigut el meu amic el bé. Però ja és que ja estic tip, me'n vaig a portar-li al meu amiguet el conillet. Així que va agafar la pastanaga i se'n va anar cap a casa del conillet. I va picar a la porta, però no obria ningú, que és estrany. No, aquest conillet va veure que la porta estava oberta, així que va obrir, va entrar i va veure que estava dormint. El conillet estava ben dormidet, i li va deixar la pastanaga al costat del llit. Però va fer una mica de soroll i el conillet es va despertar. Ui, què fas aquí? Mira, que t'aporto aquesta pastanaga. Ah, gràcies! I així,
Del conillet va passar al cavallet, del cavallet al bé, del bé al ren, i el ren li va tornar portant el conillet. És que eren molt bons amics. I així va acabar aquesta història. Què us ha semblat? Us ha agradat? Doncs el conte s'ha acabat.